Hola, bon dia. Bon dia, comencem. Moltes gràcies per acompanyar-nos a aquesta primera jornada, jornada pilot del Craft2B, una trobada de treball, evidentment enfocat en les possibles sinergies de col·laboració i intercanvi entre, d'una banda, les empreses artesanes i, de l'altra, empreses innovadores que teniu en el vostre, no, com a objectiu, el fet de poder incorporar l'artesania com un valor afegit. Algunes ja ho heu fet i, per tant, per això us hem convidat també que ens pugueu explicar la vostra experiència. Però, com us deia, donar-vos la benvinguda en aquesta primera jornada del Craft2B. És una jornada que, de fet, fa molt de temps que estem preparant des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Portem molts mesos de feina. Esperem veure'n avui el resultat i sobretot esperem que sigui útil i profitós per totes les persones que avui ens acompanyeu. Sou pràcticament una vuitantena d'empreses, entre empreses artesanes i empreses innovadores, que, com deia, teniu, no?, com a repte el fet d'incorporar l'artesania com a valor afegit. Agrair també a la Roca Gallery, evidentment, una empresa referent precisament en aquesta cocreació entre empreses artesanes i empresa innovadora. Agrair a la Roca Gallery que ens hagueu cedit aquest espai. I res més, esperem que sigui, com deia, una jornada útil, perquè evidentment si no és útil no caldrà repetir-la, però sí que és important que al final de la jornada també ens pugueu fer arribar el vostre feedback, perquè tot allò que fem ho fem perquè pugui ser, no?, perquè pugui tenir valor i en aquest cas doncs, les empreses presents avui ho pugueu aprofitar. I sense més, li dono la paraula al secretari d'Empresa i Competitivitat que ens farà la inauguració de la jornada. Gràcies, directora. Se'm sent bé, sí? Tampoc no sé, és d'aquells escenaris que tampoc saps si necessites ben bé el micro o no, eh? Però bueno, sempre ajuda. Benvinguts a totes i a totes. En primer lloc, evidentment, saludar la directora del Consorci, saludar el comissari d'aquest primer Craft2B, que la veritat és que comencem i encetem amb molta il·lusió, no? Perquè, com deia la directora, parteix d'una convicció molt, molt íntima per part del govern i més concretament per part del CECAM, no? Que hi ha moltes sinergies entre el món de l'artesania i el món de la indústria que probablement encara no estem aprofitant prou, no? En definitiva, el que fem avui és, i ho comentàvem amb els companys de Tous, no? El que fem avui és ajuntar dos mons, no? Dos mons que tenen dinàmiques diferents, que funcionen de forma diversa, que probablement tenen un procés creatiu i productiu també diferent, perquè probablement un està molt més enfocat doncs, al que és la productivitat i en un altre sentit, no? En l'àmbit més artesà, es prima molt més l'aspecte creatiu, però crec que precisament perquè hi ha dues mentalitats diferents, doncs poden ser molt complementàries. Per quines raons? Bé, doncs, per una banda, perquè tenim una indústria, un sector productiu, que cada vegada més, diguéssim, busca serveis, sobretot productes, molt més personalitzats al client, no? És a dir, la comoditització de productes barats és una cosa que almenys en els mercats, com a mínim occidentals, cada vegada té menys sentit, cada vegada té menys espai de mercat i, per tant, la personalització és un valor afegit que cada vegada, diguéssim, està més present en molts sectors econòmics, no? En segon lloc, també perquè com a consumidors, i potser no en som conscients, no? Però si féssim una retrospectiva, i això potser ho veiem més quan veiem publicitat dels anys 70, dels anys 60, no? Els consumidors cada vegada són més exigents amb els acabats del producte, amb la visualització final. Sense adonar-nos, cada vegada cuidem més de l'estètica també en la nostra activitat de consum i, per tant, en definitiva, amb les nostres preferències. Som més exigents també amb la qualitat del producte i, a la vegada, cada vegada més consumidors estem més conscienciats sobre aspectes vinculats amb la sostenibilitat, no? Potser no és una variable primària en molts casos per escollir un producte de consum, però sí
que és, diguéssim, una condició que cada vegada es té més en compte a l'hora d'escollir què consumim i com. No? I per altra banda, bueno, molt vinculat amb aquest aspecte de la sostenibilitat, veiem que molts sectors industrials, sigui per convicció, sigui també per eficiència, cada vegada, diguéssim, són sectors també del que es diu més glocals, no? Aquesta paraula que ens hem inventat, que vol dir d'alguna manera una ambició internacional a l'hora de vendre els nostres productes, però també partir de la identitat del propi territori per fer-los singulars, per fer-los diferents de la competència, no? I aquests són aspectes, doncs, que pot aportar precisament al món de l'artesania, i estem convençuts que, diguéssim, si creem espais, si creem ponts com el que és o que vol ser el Craft2Be, doncs cada vegada, diguéssim, serà més fàcil que apareguin, no? L'artesania, confiem que ens pot aportar solucions creatives i innovadores, precisament, diguéssim, per, diguéssim, tenir un procés creatiu i productiu diferent. Ens pot aportar també solucions partint de productes de proximitat que potser la indústria no hi ha parat prou atenció. Ens pot donar una mirada també més estètica al disseny dels productes. Jo crec que això és important perquè sovint va bé fugir del que és pròpiament l'eficiència en el procés productiu per veure què té millor entrada al mercat i, en diferència, també, en definitiva, adaptar-nos a les preferències del client i de la pròpia empresa, diguéssim, per seduir el consumidor, no? Per tant, l'artesania en aquest sentit té molt a oferir a la indústria i n'estem convençuts que aquest espai serà un espai, la directora deia, bueno, ha de ser útil, i si no és útil, jo estic convençut que serà útil, i estic convençut que serà útil, i per tant us puc dir que amb gairebé tota seguretat no serà, és la primera edició i no serà l'última segur, perquè estic convençut que en traurem resultats. En traurem resultats principalment d'un sector com l'artesania que, malgrat moltes dificultats que pateixen els professionals que hi treballeu, és un sector que considerem que està en un nivell de dinamisme important. Tinguem en compte que hi ha gairebé 10.000 empreses artesanes al nostre país, 9.700, i amb tendència creixent, que ocupen gairebé també 12.000 persones, la totalitat del sector, i que compta també amb una cinquantena d'associacions i gremis que us representen, i a la vegada també una vintena de fires sectorials que demostren aquest dinamisme del sector artesà. Un sector artesà que, com deia, també té les seves dificultats. En molts casos parlem d'empreses, doncs, molt petites. Si us heu fixat en les xifres, doncs, que hem donat, que probablement ja les coneixeu, no? De nombre d'empreses i nombre d'artesans, en molts casos empreses d'un, dos treballadors, i que també necessitem prestigiar, no? I precisament aquesta feina de prestigiar l'ofici d'artesà és el que fem dia a dia a través del SECAM, i en aquest sentit destacar, no? El reconeixement del carnet d'artesà i d'artesana, un carnet d'adscripció voluntària, que precisament el que vol és això, reconèixer l'ofici i, en certa manera, homologar uns estàndards de qualitat amb l'ofici artesà, que és imprescindible perquè d'alguna manera tingui un reconeixement públic, no? Per tant, 8.300 carnets d'artesà i artesana, d'un total de 11.700 artesans i artesanes que tenim comptabilitzats a tot el país, per tant, un rang de cobertura molt alt, que també va amb un sector, i que és una qualitat que volem destacar i que amb la directora sempre ho parlem, que a diferència d'altres, no? És un sector altament paritari, no? Que s'acosta en un 50% de representació de dones i homes, i això el fa especialment atractiu, no? Almenys des de la perspectiva del govern. Ho ha comentat breument la directora, com crearem aquest pont, aquest espai d'encontre entre la indústria i els artesans? Doncs bàsicament, primer, posant-vos en contacte amb un espai com aquest, no? Amb la direcció i la creativitat del nostre comissari, que ha tingut una feina que no és fàcil, però precisament per això ha sigut més desafiant. Tenim entre uns 40 i 50 artesans, 40 i 50 empreses, que tindreu aquí el vostre punt de trobada, i que, en certa manera, volem que sigui un espai
molt obert. I quan dic molt obert és que, evidentment, ningú té l'obligació d'iniciar projectes conjunts, però que sí que m'agradaria que fóssim prou, d'alguna manera, oberts de ment per col·laborar de maneres molt diverses. Des de la manera més soft, per dir-ho així, intercanviant coneixements i coneixent-nos mútuament i potser més endavant doncs iniciarem projectes conjunts, però també, per què no, poder pensar processos de cocreació, no? És a dir, com puc evolucionar el meu producte per donar-li més personalitat, per donar-li un altre aspecte més atractiu, com dèiem, no? I també, doncs, d'alguna manera, per què no, d'aquest procés de cocreació poden sortir projectes empresarials conjunts, no? Potser ara se'ns fa una muntanya, diem, hòstia, jo com passaré a col·laborar en una empresa, jo sóc un artesà, no vull entrar en una dinàmica industrial. Bueno, aquest equilibri, jo crec que sou els més adequats, vosaltres, empresa i artesans, per trobar-lo, però això no ens ha d'impedir, diguéssim, trobar aquest equilibri i no perdre l'essència de la producció artesanal, doncs buscar espais de col·laboració que poden ser doncs, molt poc compromesos o que d'alguna manera poden ser el bressol de nous projectes empresarials. No? Craft to be no surt del no-res. De fet, diguéssim, aquesta connexió amb indústria i artesania des del CECAM fa molt temps que es treballa. Fa molt temps que es treballa posant en contacte aquests dos mons a través de webinars, a través de sessions informatives, a través de trobades, a través de vegades de casos concrets, no? que es detecta des del CECAM que hi ha un artesà que té una capacitat de produir que pot ser, diguéssim, molt atractiva per una determinada empresa, però no havíem creat un espai de trobada recurrent com el que vol ser el Craft to Be. I crec que ho necessitàvem. Per tant, el Craft to Be vol ser el punt de trobada de l'artesania i l'indústria a partir d'ara, consolidar la feina que ha fet el govern principalment a través del CECAM, però també a través d'altres agències del govern, com per exemple Acció, que també ha costat algun dels clústers que tenim al nostre país i que han vist en l'artesania un, diguéssim, valor diferencial que els hi podia aportar, diguéssim, coses molt interessants, no? El clúster com Modac, el clúster com el clúster de la pell o el mateix Secartis, és un clúster més tecnològic que no semblaria que trobés en l'artesania, diguéssim, aquest punt de diferenciació, però també l'ha trobat, no? I per tant, comentava amb la directora que ja no es tracta només, diguéssim, d'ajuntar el que serien sectors industrials i artesanals des del CECAM, sinó que volem involucrar el conjunt del govern i, per tant, he mencionat Acció, però puc mencionar moltes altres agències que ens poden acostar també al món de l'empresa en el sector artesà. Per acabar, agrair la participació de totes i tots vosaltres i, sobretot, fer-vos o reiterar-vos una petició que us feien aquestes paraules inicials, no? I aquesta petició és que intentem fer dues coses que em semblen importants el dia d'avui. Partir d'una ment el màxim d'oberta possible, que de vegades no és fàcil, perquè tots tenim el nostre background, els nostres prejudicis i les nostres pors. I per tant us demano que actuem, diguéssim, amb aquesta obertura mental en la mesura del possible. I després una segona cosa que us demano és que actueu també amb confiança des d'un punt de vista dels artesans, del valor que podeu aportar. Diguéssim, teniu qualitats que no tenen gaires persones del país en la producció del vidre, de la ceràmica, de la fusta, de moltes coses que són diferencials i que potser vosaltres no ho sabeu, però que trobeu una empresa que és capaç de treure-hi tot el valor, no? I al mateix moment que dic això, o de la mateixa manera que dic això, de que tingueu confiança en les capacitats, diguéssim, en la mesura que poden tenir un valor al mercat, també els demanaria a les empreses que tinguin confiança en el valor que hi ha dintre del sector artesanal, perquè estem convençuts, i amb això acabo, que aquesta serà la primera, però segur, segur, segur que tindrem ganes de fer-ne més. Moltíssimes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Seré breu perquè el secretari i la directora han fet un exercici que és fantàstic, han sortit amb la xuleta i no l'han mirat ni un segon, no? Això ja vol dir molt, no?
Em senyiré una mica en el tema des d'un punt de vista més, diguéssim, més col·loquial, més terrenal, no? Deixem davant d'un moment tot el món del teixit industrial, del que és aquest viver d'artesans, i ensenyarem el que és aquesta unió de talents, no? Talent artesanal, que sembla que és una paraula associada per definició al món artesanal, però també talent empresarial. I aquesta és la clau una mica del perquè de tot plegat, perquè estem aquí a Crafts to Be, no? Quan les empreses innoven i aposten per desenvolupar un producte o objectes que tenen una base artesanal, que estan basades en el fet artesà, clar, això els crea que formen part d'un col·lectiu que quan es miren entre ells tenen moltes coses en comú. Si agaféssim imaginem-nos que hi ha una gran sala, estiguessin totes les empreses del món, no? De tots els sectors possibles, i féssim aixecar la mà a totes aquelles empreses que els seus productes deriven d'aquesta intervenció del fet artesà, ja sigui des del punt de vista del coneixement, és a dir, des de la consultoria, ja sigui des del punt de vista de la tècnica o fins i tot des del producte acabat, no? Totes aquestes empreses que van impulsades per lo que és això que apuntava el secretari, no? Impulsades per l'hàbit del nou consumidor que compra productes que tinguin uns valors, que tinguin una història, que tinguin un sentit, no? Que siguin veritat. Doncs totes aquestes empreses, que són de sectors tan diversos com els que veurem avui, comparteixen el fet de que tenen una manera de presentar-se al mercat, tenen un relat corporatiu que els aproxima moltíssim i els fa, com dirien també els membres d'Acció, els fa que sent un potencial clúster, perquè els departaments de màrqueting, departaments de comunicació, operativa, logística, interlocució amb els artesans, són molt similars. I això fa que hagi nascut una nova categoria d'empreses, que és aquesta categoria que està avasada a parlar amb l'artesanat, és a dir, que entén el factor artístic i que el trasllada en els seus productes finals, no? Per tant, tenim aquest conjunt d'empreses que comparteixen aquest fet, diguéssim, essencial, aquest fet que els fa ser com són, i d'altra banda tenim els mags dels oficis, no? Que és una paraula que m'agrada molt, perquè aquests artesans són capaços de trobar fórmules resolutives, i insisteixo, no només en el que és el producte final, sinó en els processos d'aquest producte. No diuen que els artesans, no, és que nosaltres som artistes i nosaltres tot ha de ser fet a mà. Sí, però hi ha moltes eines, els artesans precisament, perquè hi ha un taller, està ple de màquines, els encanten les màquines, dominen perfectament tota aquesta tecnologia, no? Això fa que la interrelació, la cocreació entre empreses, que en alguns casos tenen aquest coneixement artesà integrat, no? Fins i tot en forma d'escoles, de formació, etc., i les empreses que busquen aquest talent en forma de coneixement, de consultoria, de producte fins i tot, no? D'intervenció de part total o parcial de producte, el puguin fer de manera externa o interna, no? Per tant, tenim el punt de contacte entre artesans i entre empreses. Aquest artesà resoldrà aquell producte des de la funcionalitat que exigeix aquest producte, des de l'usabilitat que exigeix aquell producte, però atorga, és un factor que en diríem, que m'agrada dir, un factor bonus. És a dir, quan una empresa està comprant o està generant artesania, aquesta empresa no només està generant un producte, diguéssim, eficient, un producte bonic, fins i tot, sinó que està comprant o adquirint o integrant una sèrie de valors que fa uns anys, quan deies, vostè què és, artesà? I te l'imaginaves allà al taller, tot fosc, una cosa com anacrònica, i de repent aquest artesà i els seus valors, és a dir, proximitat, sostenibilitat, el tema del treball personal, de l'especificitat, de la singularitat, de repent tots aquests valors, fixeu-vos, que s'han tornat moderníssims, rabiosament moderns. Per tant, la figura de l'artesà, que hem de posar en valor, com han posat tants sectors com la gastronomia, per exemple, no? Que hi ha tot un star system, unes celebrities, com l'arquitectura, com el disseny. Anem pel carrer i preguntem, digui'm vostè un dissenyador, pues mi, el Mariscal o el Philip Stark, o digui'm vostè un arquitecte, en direm tres o quatre, digui'm vostè cuiners, en direm moltíssims, digui'm vostè un artesà.
clar, no hi ha aquesta, això no ens ajuda massa, no? Després el Ferran Adrià acaba posant la seva etiqueta en una ampolla d'oli de Borges, no? I, bueno, i té uns ingressos, una retribució. En els artesans aquest efecte l'hem de començar, diguéssim, a treballar, no? Com us deia, i intentaré ser el màxim breu possible, una vegada s'ha fet aquest match entre empreses i artesans, entre proveïdors i clients, o entre co-creadors, si estem editant una peça, hi ha un tercer factor, que a part de la funcionalitat i que aquell producte sigui més o menys bonic, hi ha un tercer factor que determina molt el que és la finalitat de la producció artesana, i és el desig. Quan Pedro Almodóvar deia que sentir-se desitjat és vital, vaig pensar que era exactament el que passa amb els productes artesanals. No? Tenim en Xavier Franquesa, que està a la seva sala d'il·lusions, i recordo que quan vaig anar a visitar-lo, i estava a la sala, no hi havia ningú, i vaig mirar tots aquells objectes, aquelles cadires, aquelles tasses, aquelles peces de porcellana, etc., i allò tenia com una música final. Allò tenia com allò que deia el Montpou, no? De la música callada. No? Tots aquests objectes respiren aquest punt diferencial que el mercat els encanta, els entusiasma tenir objectes d'aquesta mena. I tenim aquesta capacitat de produir-los, no? De manera natural, sense fer cap esforç. I les empreses tenen la capacitat, que encara és més important, de generar un relat corporatiu potent, parlar amb els mercats, parlar des de les xarxes, donar aquest punt de tradició, de cultura, etc., des de la modernitat més absoluta. Avui tenim els Gargel, per exemple, que ens deia, diu, clar, nosaltres som artesans cinematogràfics. Som membres de l'Acadèmia de Hollywood, han treballat amb Tim Burton, han treballat amb Guillermo del Toro, i em deien, bueno, nosaltres estem allà a Hollywood, ens truquen i anem a treballar per ells i fem stop motion amb la tècnica artesana. Clar, l'artesania té moltes ramificacions que són excel·lents. No? Quan diem que tenim aquest punt de desig, i amb això introdueixo la taula, si us fixeu, a la propera taula tenim unes espardenyes, un cotxe de luxe, que no és un cotxe, és un objecte artesà perfecte, tenim una peça de porcellana i tenim una joia, un bolso, un complement. No? El que els uneix és el desig de tenir-los. El desig de veure aquella peça i posar-te a la casa, el desig de comprar-te aquella joia i regalar-la, o el desig de posseir-lo, no? Aquell objecte. Unes castanyeres ens poden remetre al Mediterrani, no? Lladró o Tous ens remeten clarament a casa. Si estem a la 5a Avinguda de Nova York i veiem una persona que va passejar amb castanyer o que té l'emblema de Tous o Lladró, inevitablement ens porta cap a casa, no? Si veiem un cotxe d'Hispano-Suïssa, ens remet al compte corrent, no? Generalment, que no, és inabastable, no? Un cotxe com aquest. Però clar, estan un any fent aquest cotxe, els cromats, el cuir, la metalisteria, la pròpia mecànica, és artesania pura. Això és l'important. Després costarà més o menys, serà més assumible o menys assumible. Però l'important és el concepte, que hem de tenir artesans preparats per ajudar la indústria a créixer i a fer-se gran. No? Aquest és el quid de la qüestió i per això estem aquí. Perquè necessitem viver, necessitem vocacions artesanes i necessitem empreses que les puguin acollir, que les posin en valor i que, diguéssim, que responguin a aquesta necessitat del que no es pot perdre mai, que és aquest ofici mil·lenari, no? Diguéssim. I que ara és, com us deia, rabiosament modern. No? Avui, després d'aquesta ponència que seguirà després d'aquesta intervenció, farem un petit coffee break en el qual podem començar, doncs, a intercanviar-nos entre nosaltres. Els malves, els langers que són malves són artesans, els que són blaus són empreses. Diguéssim, hem de crear i de co-crear entre nosaltres i conèixer-nos. No? Després d'aquest cafè tindrem una altra taula rodona en la qual analitzarem com els artesans, que és un tema una mica tabú, s'acosten, es relacionen amb aquest món industrial i empresarial. No? A vegades hi ha un cert purisme de dir no, jo sóc artesà, no puc fer més de dues peces l'any, perquè si no perdo les essències i perdo... Clar, això hem de parlar-ne perquè és un tema que porta molt de debat i té una dialèctica molt, molt important que afecta directament el que és el valor empresarial de les nostres empreses. No? Parlarem amb 5 models de negoci. Abans parlàvem de client i proveïdor, empresa i artesà, i ara parlarem de 5 artesans que
desenvolupen la seva vocació en 5 àmbits on la gent es pot guanyar la vida. Saps allò que el teu pare et diu, i el teu fill què vol fer? Bueno, vol ser artesà. I com es guanya la vida sent artesà, no? Allò que passa? Bueno, doncs és uns senyors que tenen aquesta pena més artística i s'aniran a una sala d'exposicions, uns altres senyors que seran dissenyadors, per exemple, i voldran co-crear i voldran produir els seus mobles, les seves cadires, la seva vaixella, etc., les seves peces, uns altres senyors que es dediquen a treballar per tercers, a fer encàrrecs. Tenim el cas de l'Esther Luesma i de Luesma i Vega, que fan vaixelles pels millors restaurants de tot el món, no? Des de Bullis, Diversos i companyia. I tenim el cas d'aquell que transmet el seu coneixement, pot ser un coneixement de diverses generacions, d'una nissaga d'artesans, etc., i que el ven a les empreses, com hi ha tants sectors que el venen, arquitectes, enginyers, consultors, màrqueting, etc., que agafen aquest coneixement, el traslladen i el venen a una empresa que precisament vol crear un factor competitiu, un factor diferencial que el faci atractiu en el mercat, que el faci interessant. I clar, poses una cosa que tingui aquesta història al darrere i poses un producte serialitzat i clar, és tremendo la quantitat de coses que ens permet vendre'ns. El relat que sorgeix de tot això. I els artesans han d'aprendre a interlocutar amb aquestes empreses, que és un altre tema que tractarem en aquesta segona taula rodona, i quin és el model d'interlocució. Penso molt en el cas de la Lídia Garreta, que és una museicista que està en el seu taller, que és una empresa pràcticament, com deies ara, d'autoempleo, no? un autònom, i m'ho diu, és que m'he de fer les factures, m'he de fer els rebuts, he de tenir aquests senyors, i clar, i de repente se li presenten dos senyors de Cartier. Dos senyors, em refereixo amb tota la maquinària que hi ha a Cartier darrere. O se li presenten uns senyors de McDonald's, dos executius. I diuen, voldríem un mosaic per a la nostra botiga, la flagship del Passeig de Gràcia. No? I clar, la Lívia està allà, la Lívia estava fent el mosaic per la seva peça i de repente es troba amb aquest grau d'interlocució. Bueno, això s'ha de resoldre i se'ls ha d'acompanyar a que tinguin aquesta interlocució amb tot tipus d'empreses. No? I per últim, després d'aquesta segona taula rodona, farem un petit també, bueno, una espècie d'aperitiu dineret, no sé com qualificar-lo, diuen còctel, bueno, és una barreja, no? Podem fer aquest dineret en el qual també, diguéssim, que creem, ens busquem una miqueta, no? Us han tret una postaleta, aquesta postaleta té un llapisset, que és molt bonic, doncs si podeu emplenar-lo i deixar-lo a aquella urna de fusta que tenim allà al final quan sortiu, us ho agrairíem molt perquè ens donarà un feedback de quin és l'interès pel qual estan les empreses. No? Dit això, que diu aquell, sense més preàmbuls, dono la paraula a les nostres convidades de la propera, i convidats, de la propera taula rodona, la Rosa Tous, de Tous, la Nieves Contreras, de Lladró, Elena Carranza, de Hispano-Suïssa, i en Rafa Castanyer, de Castanyer, com diu la paraula. Moltíssimes gràcies i vinga, endavant, que vagi molt bé. Bon dia. Bon dia. Què tal? Bon Com dia. Esteu? Molt bé, doncs després d'aquesta introducció que ens feia l'Ignasi ens parlava del perquè de tot plegat, no? Una mica aquesta taula rodona inicial, volem parlar no només del perquè de tot plegat, sinó de com, no? com ho fem possible. Parlarem doncs dels factors per la introducció de l'alta artesania en aquest ecosistema empresarial i industrial. Per això ens acompanyen la Rosa, la Nieves, el Rafel i l'Helena, que ara us presentarem breument. Però sí que abans de començar, reiterar una mica aquest objectiu, no? Precisament el de poder, d'alguna manera, que ens expliqueu la vostra experiència entorn a aquest vincle entre diguem-ne, la empresa, processos més industrials i l'artesania. Tots vosaltres introduïu l'artesania probablement en processos diferents. També crec que és important que les persones que ens acompanyen
doncs, puguin d'alguna manera identificar i potser veure també reflexats en aquelles empreses que ells tiren endavant cada dia processos similars, no, a l'hora de poder introduir l'artesania. També ens deia ara l'Ignasi, que empreses com Tous, Lladró, Castanyer o Hispano Suïssa sou, d'una banda, evidentment, marques de renom internacional, que heu introduït aquesta, no, en algun moment dels vostres processos industrials o creatius també a l'artesania. Per tant, si us sembla, comencem presentant la taula. Ens acompanya la Rosa Tous, vicepresidenta corporativa i Rich and Relevance Officer de Tous. La Rosa és gemòloga i la tercera generació de la companyia. Moltes gràcies, Rosa, per acompanyar-nos. També la Nieves Contreras, directora creativa i de disseny a Lladró, dissenyadora i responsable de la creació i implantació de l'estratègia creativa de Lladró. Moltes gràcies per acompanyar-nos, Nieves. El Rafael Castanyer, Head of Design de Castanyer. El Rafael Castanyer forma part de la tercera generació també de sabaters, responsable de totes les col·leccions de la firma. Gràcies, Rafael, per ser aquí amb nosaltres i compartir aquesta estona. I l'Helena López, Marketing, Sponsorship and Events a Hispano Suïssa i gran coneixedora també, en aquest cas, del sector de l'automoció del luxe. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Molt bé, doncs res. En primer lloc, doncs, agrair-vos, com deia, que sigueu avui aquí. La idea és que jo aniré llançant preguntes, algunes per tots, algunes que evidentment podeu contestar, no, el que tingui potser més interès en aportar la seva visió. I si us sembla, no, parlàvem d'això, del perquè de tot plegat i com, no, com podem fer possible, no, aquests factors que poden impulsar aquesta relació, aquest vincle entre l'artesania i el món empresarial. Si us sembla, llenço la primera pregunta una mica per tots, val? Per tant, el que tingui, diguem-ne, més ganes de començar a contestar, que ho assenyali i començarem. En primer lloc, com definiríeu aquesta interacció entre l'artesania i la indústria innovadora? No? Una mica per començar, una pregunta potser més fàcil, més genèrica, per començar, qui vol començar? Bé, si voleu jo. Vinga, Rosa, no sé si molt bé. Funciona el micro, sí. De fet, Tous, que avui està en 40 països i té més de 650 botigues, va començar amb una botiga i amb un taller. Llavors, amb una botiga i amb un taller, amb aquell primer taller es feia tot de manera artesanal. Aquesta era la nostra manera de funcionar, es feien les peces una a una i s'acabaven una a una i s'oferien a la botiga com a peces també exclusives i úniques, tot i que aquella era la nostra normalitat. El nostre repte va ser passar d'una a 5, a 10, a 15, a 25 fins a 200, no? O 600 que estem ara. Evidentment vam introduir tot el que eren els processos industrials, com la microfundició en el nostre cas o l'electroforming, però això no vol dir que igualment avui en dia cada una d'aquestes peces s'ha d'acabar a mà. I té molts processos associats que són indispensables que sigui una mà d'un artesà que l'acabi. Llavors sí que és cert que nosaltres, bueno, ho verbalitzem més com a ofici, també, no? Com a ofici, però que al final són persones que i són skills que són feines que s'acaben de manera molt manual i una a una. I això passa amb totes les peces que nosaltres acabem. I quin valor afegit penses que de cara al consumidor té aquest fet? És a dir, el consumidor de Tous us coneix, per tant, valora el producte i no només valora el producte, sinó que dins d'aquesta valoració del producte també valora aquest valor afegit, no? Com... Bé, estem explicant només últimament. També és cert que fins no fa massa anys era la nostra normalitat. No sé a vosaltres com ho heu viscut també, no? Vull dir, perquè era el que fèiem a casa. És el que nosaltres teníem de fer per acabar el nostre producte, tindre un producte de qualitat, amb un disseny, amb un bon preu i amb una bona exposició i una bona història darrere, no? És cert que actualment es requereix més d'aquesta història, no? D'aquesta storytelling que va més enllà de la idea creativa que hi ha darrere de la peça, sinó que a més ara també es vol saber i s'explica com es fa, a on es fa, de quina manera s'acaba, i tot això és un valor afegit, evidentment, que actualment es valora, no? Es valora molt més.
Passa una cosa similar amb Castanyer, potser, Rafel, que anaves dient que sí? Sí, és un, bueno, amb un camp divers, però sí, és bastant similar, perquè vull dir, el que deia ella, no? es necessita una mà encara. I abans l'Ignasi ha dit doncs, que entres en un taller i hi ha màquines, entres a Castanyer i la gràcia és que les màquines que fan la trena són les mateixes que va dissenyar el cosí del nostre avi el 1927 i són les mateixes. L'únic que ara, bueno, per temes de seguretat s'han hagut d'adaptar, però són les mateixes. I per fer una sabata necessites 15 passos, que són, bueno, i totes les fàbriques més o menys són els mateixos, però necessites una mà darrere que, bueno, que ho acabi. I potser doncs, per arribar, doncs, com diu ella, doncs, a tot el món, has de fusionar això i amb una marca i saber-ho explicar bé i fer-ho bé. I això doncs, és el que t'ajuda. Doncs. I nosaltres encara avui en dia hi ha 150.000 parells que encara els cosim a mà, un per un, una hora, un parell. I això encara, doncs, i això ho fem. Per tant, també s'ha de trobar aquest equilibri, no? entre la part artesanal i la part més d'industrial. No? En aquest cas, Lladró, per exemple, explica'ns també una mica una mica quin és aquest valor afegit que també doncs, comentàvem, no? que valora el consumidor i aquest equilibri que dèiem. Sí, en el cas de Lladró és veritat que és 100% artesanal i les peces es continuen fent com des dels inicis. No se poden automatitzar, no se poden industrialitzar, per almenys en l'empresa no han volgut aplegar a una automatització. El que se fa és escalar, tenim més operaris o menys operaris, si volem fer més o menys peces, però realment no se pot escalar d'una altra forma. El que sí que és veritat és en la part esta de comunicació, que sí que han vist, Lladró ha sigut una empresa de 70 anys i ha plegat a ser com el màxim exponencial, no, de l'artesania, de l'alta artesania dins del món de la porcelana. I quan estava en mans dels germans Lladró, n'hi havia una espècie també de, com de secretisme. Se volia pegar una excel·lència, però no es mostrava el com se feien les coses. Se tenia tot com molt amagat i no sé si n'hi era per una espècie de por de donar o inclús de no valorar el que estem fent. Està fet a mà, està artesanal, però estem fent-ho superbé. Això avui en dia han vist que ha canviat i que és necessari mostrar les coses com se fan i el que és la comunicació en l'empresa. Nosaltres fem molta rellevància, no? que se vegi a la mà, que s'explique, que la gent vegi que les peces realment estan fetes de forma artesanal, perquè n'hi ha molta gent, per exemple, que de Lladró, que jo quan dic no, és que les peces que fem estan colades a mà, estem més moles, estan la gent, estan pintades a mà, vull dir, és que tenim tot és molt, molt artesanal i la impressió de la gent és que Lladró és, com molt, és tan perfecte que és impossible que sigui artesanal. No? I aleshores n'hi ha una part de pedagogia molt important, avui en dia per a totes les indústries, des del meu punt de vista, artesanals, de mostrar el valor afegit del fet a mà i de fer molta pedagogia, perquè la gent, encara que tu expliques i continues i tal, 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 nosaltres pensem que la gent ho té molt assimilat i realment no ho té gens assimilat aquests temes. Molt bé. I en el vostre cas, Helena, explica'ns una mica, no?, aquesta relació entre artesania i indústria. Sí, a nosaltres ens agrada sempre dir que Hispano-Suïssa és una marca que va néixer el 1904. No? Nosaltres som també pioners en el sector de l'automoció, no només aquí d'Espanya, sinó en el món. Nosaltres, per exemple, els cotxes d'abans, fa 100 anys, tu portaves el cotxe i la carrosseria te la feia un artesà. És una cosa que a nosaltres ens agrada encara fer. Tal com deia la Neus, nosaltres tenim a l'atelier allà a Montmeló i ho fem tot artesanalment. Llavors tenim els mecànics, tenim els enginyers, tenim a tothom a l'atelier, que som un equip de molt poquetes persones. Nosaltres venem cotxes molt exclusius. Llavors, una cosa, aquest valor afegit que tu deies, no, Agnès, que als nostres clients els agrada saber, és que quan tu vagis a al nostre atelier, farem tot el procés amb tu, amb els nostres artesans, que en aquest cas faran el teu cotxe, que és handmade, fet a mà, i a més tailor-made, que és fet per a tu. No? Llavors, a nosaltres ens agrada molt explicar el heritage d'aquesta marca, perquè nosaltres
és una cosa que ens agrada, que prevaleix, no, amb nosaltres, aquesta artesania, aquesta exclusivitat. Llavors, sí, nosaltres som 100% artesans també i és una cosa que els nostres clients agraeixen molt. Molt bé. Per tant, aquesta pregunta que llenço ara és una mica per tots. Com penseu, després entrarem en altres punts, però com penseu que una jornada com la que fem avui ens pot ajudar a crear aquestes sinergies, no? Motivar aquestes sinergies entre aquests dos mons que pensem, no? Com deia el secretari fa una estona, que és tan necessari que no estiguin d'esquena. Nosaltres tenim la responsabilitat de posar-vos de cara, no? I que pugueu començar a treballar. Què en penseu? Com penseu que podem motivar aquestes sinergies? No, jo crec que crear, no? Estos espais de compartir coneixements, de compartir experiències, de donar visibilitat, és superimportant. És lo que han vist en França, en Itàlia, estan tots aquests clústers, no, d'empreses i d'artesans i de, bueno, inclús a nivell governamental, no, de polític, que tenen molta rellevància i és important que, pues, que es creen espais de debat i espais de connexió també, no? D'empreses, d'artesans, de poder compartir, perquè crec que no és un entorn competitiu on estigués jo. Són empreses molt compatibles i molt complementàries, no? I aleshores, pues, quan més n'hi hagi, pues, tot anirà més. No és que una empresa artesana va restar si n'hi ha més empreses artesanes, i quan més n'hi ha i més coneixement n'hi ha, pues, més riquesa es genera, no? Jo crec. Sí, sí. Estem aquí, doncs, per compartir experiències, per, bueno, ajudar-nos una mica entre altres, i potser nosaltres perquè tenim una marca darrere i potser ens és més fàcil, no? Perquè nosaltres podem dir que tenim ofici, que això està molt bé, no? Tenim el savoir-faire, però no només nosaltres, és que ja tenim molts artesans al costat nostre que no els valorem. Ja parlo de lampistes, paletes, o hi ha molts oficis d'aquests que són artesans també. Ara parlarem dels oficis també, eh? Vull dir que fas bé d'introduir-ho, perfecte. No, segueix, disculpa. No, bueno, doncs això, perquè tots ens hem trobat, doncs, bueno, en diferents casos, el mateix, i està bé, doncs, saber compartir. Hi ha països que ens van endavant, no? com has dit tu. Sí, no? I una plataforma com la que estem ara, no? Del Craft to Be, és un gran exemple, no? Del que es pretén, no? Que al final és connectar, és trobar un espai de connexió i de veure que podria semblar que estem en mons completament diferents, però no, és a dir, però ens necessitem potser els uns als altres, no? Potser encara que no ho sembli, a vegades s'ha de fer una pensada i, com dèieu, no, al principi sobretot, obrim les ments, no? L'Ignasi ho deia, obrim les ments i pensem una mica out of the box també, fora de lo que és la nostra zona de confort, i veurem que segurament hi ha moltes més possibilitats, no? Avui en dia es parla molt de col·laboracions, es parla molt de co-creativitat, de co-crear. Crec que precisament això és el que pot sumar, no? I encara que un cregui, bueno, però vosaltres sou empreses molt grans, sí, però també vam començar petites i al final crear amb artesans o amb persones, amb creadors, coses petites, també ens agrada i també ens va molt bé, perquè també ens suma i també aprenem moltíssim, no? Ni que ja siguem una empresa molt més gran, no sé. Sí, jo només afegir que al final també això també fa un ajut, no? A dinamitzar una mica també els artesans locals aquí al territori. Nosaltres som empreses també d'aquí que hem d'ajudar també a la gent local també a trobar aquest espai internacional i a poder expandir-se i poder tenir aquesta oportunitat. Molt bé. El Rafael fa uns minuts parlava dels oficis, era un dels temes que també volíem posar sobre la taula en relació a la formació, sobretot, i al talent. En aquest cas, sou quatre empreses amb un fort compromís en l'àmbit de la formació i la captació de talent creatiu. Jo voldria preguntar-vos quines són aquestes necessitats formatives que detecteu. És un tema que, en aquest cas, des del govern ja estem treballant per poder fer una radiografia al màxim de fidedigna de les necessitats que té el teixit productiu, perquè pensem que és un dels reptes de futur en aquest sentit, no? Com ho veieu vosaltres? Quines necessitats detecteu? Vinga, qui comença? Bé, jo crec que ja verbalitzant, no? També, és a dir, talent, per suposat,
formació bàsica, iniciativa i creativitat. Crec que serien una mica els quatre ingredients, no? No sé. En el cas de Lladró, per exemple, fa uns anys començarem a fer una anàlisi de, també dels oficis, no? De gent que anava allà a jubilar-se. És una empresa que ja pues, té, hi han hagut generacions i generacions i és veritat que ficarem l'alerta de dir bueno, és que aquesta gent se va a jubilar i n'hi ha oficis com fermoles, els matricers, n'hi ha alguns oficis que són molt específics i que avui en dia és veritat que no n'hi ha ja bueno, escoles o llocs on es puga aprendre aquest tipus d'oficis. En Lladró el que farem és, després d'analitzar aquests oficis que anaven a perdre's i veient que no n'hi havia oferta formativa en la regió, allà, prop de València, inclús bueno, a nivell nacional, s'associarem amb l'Escola de Ceràmica de Manises per a crear un títol propi. I la veritat és que han sigut dos anys de prou d'intercanvis en ells per a poder crear aquest títol propi on fan una part teòrica en l'Escola de Ceràmica de Manises i una part molt important de pràctica en l'empresa, de forma que anem formant a gent segons les nostres necessitats, perquè per això pues, és un curs d'innovació i fabricació, no està centrat en la creació, sinó realment en algo molt productiu, molt d'ofici, de fabricació de porcelana. I això és per la gent que ja treballa amb vosaltres o possibles... I això és per crear cantera de gent que per després puguem detectar talent i puguem incorporar-los després a l'empresa. Sí, de fet, nosaltres també tenim un programa que li diem a Escola Tous i que tenim col·laboracions amb diferents escoles de joieria, actualment en quatre països. Són 10 escoles ara actualment amb les que també detectem talent d'estudiants que ja estan aprenent a fer joies i nosaltres els hi ensenyem a restaurar-les i a remodelar, és a dir, a refer-les, no? Llavors és un aspecte que per nosaltres és molt important, tot el servei tècnic que donem als nostres clients, i aquesta és una part que a les escoles de joieria a vegades no s'ensenya. Llavors venen a fer aquestes pràctiques amb nosaltres i aprenen això, no? La restauració i la reparació de joies. En principi és gent que ja té una formació inicial en joieria i fa com una especialització, per entendre's? Sí, exacte. Sí. Molt bé. Jo crec que és molt interessant el que aquest tipus de formació vagi molt de la mà d'empreses que puguen ensenyar, no? Quines són realment les mancances, perquè potser si fas algo molt teòric i tal, després no va ser adaptat a les necessitats reals, no? de les empreses, i crec que esta relació molt íntima, no? Entre la formació i la realitat del mercat és molt important, perquè si no se perd, és una pena, no? És una pena perdre temps de formació en gent que no realment després no va poder aplicar-ho. Molt bé. No sé si vosaltres feu alguna cosa semblant. No, encara no, però sí que és veritat que si vas a les fàbriques, a les mans expertes aquestes, com deia, cada vegada hi ha moltes canes. Saps? Hem d'anar rejuvenint una mica la pedrera d'això, perquè els doncs costa, i això el farà que cada vegada doncs, poder aquests els nostres productes, si volem seguir, doncs, costaran una mica més. Perquè és aquí, si vols seguir fabricant aquí, doncs hem de doncs rejuvenir doncs tota aquesta plantilla de gent, de les més... Hispano? Sí, en el cas de Hispano Suïssa, uns dels valors que són valors abstractes, però que nosaltres sí que és veritat que reconeixem i que ens agraden que tinguin, és la vocació per l'excel·lència, el gust per l'excel·lència. Al final nosaltres som un producte... en aquest cas molt exquisit, molt exclusiu, necessitem aquesta vocació i gust per l'excel·lència i sobretot la creativitat, no? Com bé deia la Rosa Tous, som un producte que sí que és veritat que és molt avantguardista, però ens agrada guardar molt el heritage de la marca i sí que és veritat que aquest background, tot el que es portava abans, no? El 1904 com el que es porta ara, en el sector, sobretot de l'hiperluxe, és molt important per nosaltres. Llavors, aquesta formació en el luxe, en aquesta excel·lència, en aquesta exclusivitat, per nosaltres són valors molt importants. Molt bé. Per tant, el tema de la formació, el talent, el relleu, és important. És una de les coses que probablement també anirem sentint durant el dia d'avui i que, com deia, doncs, des del govern també és un d'aquells reptes que tenim per poder impulsar.
Parlem una mica ara dels valors de l'artesania. Fa uns minuts heu estat d'acord, en aquest cas la Rosa i el Rafel, en relació a com cada vegada més és important la comunicació, no? És important explicar aquests valors, no? Que potser fa uns anys no era tan necessari a l'hora de vendre, no? I que el consumidor valorés el producte. Per tant, centrem-nos ara una mica aquí, en aquests valors de la sostenibilitat, de la proximitat, que són valors intrínsecs de l'artesania, que ja ho eren fa 20 anys enrere, però que potser ara estem davant d'una situació, a vegades amb els companys de l'àrea d'artesania parlem de que l'artesania està de moda, no? Fent una mica, no? En aquest cas, doncs, la broma, perquè també portem l'àrea de moda des del Consorci, però sí que una mica és això, no? Potser estem davant d'un renaixement de l'artesania i això també ens ajuda a explicar aquesta història al consumidor. Com ho veieu? Bueno, nosaltres, precisament, que hem estat com tothom, no? Després de la pandèmia, que hem estat en moment de transformació i de repensar, a més, nosaltres just en pandèmia vam fer 100 anys, amb la qual cosa se'ns va plantejar una sèrie de reptes de cara al següent segle d'història. Sí que una de les coses que vam fer va ser definir el nostre propòsit, el propòsit de la nostra companyia, no? On anàvem més enllà de lo que era, pues, fer articles bonics i amb qualitat per vendre il·lusió, no? Als nostres clients. I vam, finalment, després de moltes pensades, doncs vam arribar a la conclusió, a un propòsit que seguim tenint i mantenim en anglès, que és "We craft a world of joy". I craft és la paraula màgica aquí, no? És a dir, amb el "we", perquè som les persones. Craft és el que ens ajuda i ens costa traduir-lo, perquè també és veritat que va una mica potser més enllà d'artesania com a si sol. Craft també és cuidar, craft és vigilar, craft és el fet d'elaborar manualment. I amb aquest propòsit, d'alguna manera, ens ajuda a vehicular el fet del que som, no? I més enllà d'això, i també valors afegits com la proximitat, les comunitats, la sostenibilitat, per suposat, nosaltres doncs també aboquem i estem treballant molt també amb l'autoexpressió, no? De que d'alguna manera doncs una joia doncs t'ajuda a acabar el teu look, no? Per què ens la posem? Perquè significa alguna cosa per nosaltres, perquè ens la van regalar en un moment important, però al final perquè ens fa sentir segurs, no? I ens fa sentir bé. Llavors aquesta autoexpressió per nosaltres també és important, més enllà de totes les demés, que per suposat sostenibilitat, per suposat proximitat, per suposat comunitat. Bé, si voleu segueixo jo. Hispano Suïssa és un vehicle elèctric, 100% elèctric. Llavors, que sí, més bona manera de cuidar, no? Tot el que està passant, que és bastant preocupant, que ser un vehicle elèctric. Llavors, sí que és veritat que nosaltres el 80% dels nostres materials són locals, són de proximitat, que és una cosa que nosaltres cuidem molt i que és molt important per nosaltres. Ja no només parlem del cotxe, sinó també de l'experiència al client. Nosaltres tenim, per exemple, el Castell de Peralada, nosaltres fem experiències totalment, també tailor-made, disculpeu, per ells. Llavors, els portem aquí, al Castell de Peralada. Fem tota una experiència també amb raïm, amb fenda de vi, amb fenda de collites, o sigui, tot això és de proximitat. I a més, totalment no utilitzem res de plàstic tampoc als nostres cotxes, o sigui, som una empresa que això és alguna, bueno, ens preocupa molt. Llavors és una cosa també que està dins, intrínsec del nostre ADN. I a més, també el que deies, algun valor important per nosaltres a l'artesania, és que nosaltres creem allà a l'atelier de Montmeló peces fetes per nosaltres per evitar tots aquests processos industrials que poden venir des de fora, com per exemple el wishbone o alguna d'aquestes peces que són una mica més de mecànica. Però pels nostres clients també, peces de cuir, potser d'obrique, són alguns d'aquests exemples. No sé si voleu. Jo? Sí? No sé si em funciona el micro o no. Sí? Vale. Sentim. Bueno, nosaltres ja de per si, l'espardenya ja de per si doncs és una cosa molt natural. No? Ja, doncs, i sí, doncs, volem millorar cada vegada més, doncs, cada vegada doncs, fem servir materials doncs, que siguin doncs, els cotons orgànics,
el IUT, tot això. El que sí que ens agradaria una mica és en el sector que hi hagués doncs, una ISO o alguna cosa, o una certificació específica i que ens, bueno, ens poguéssim... Perquè ara estem doncs, una mica, cadascú no sap, no? Que apuntada... El que sí que no volem fer és aquest palabra anglès que en diuen ara el greenwashing, no? Nosaltres volem el que fem que sigui veritat. I ja de per si, bueno, sempre hem sigut molt locals, seguim fabricant doncs, el 100%, doncs, bueno, les soles les fem a Banyoles, el reste doncs, ho fem doncs, a altres zones d'Espanya, on hi ha doncs, indústria auxiliar, no? Que això també ens facilita més perquè a Banyoles no hi ha res d'això. I bueno, doncs això. Sí, jo és el que està... Quan parlem d'artesania, crec que intrínsecament estem parlant de sostenibilitat. Aleshores, és veritat que tal volta a vegades ens oblida, no?, el comunicar i dona ràbia perquè dius, n'hi ha tantes empreses ara que no, sí. Sostenible, i dius, bueno, vale, sí. Però és que nosaltres ja som sostenibles. Sí. Aleshores, és veritat que en Lladró començarem a comunicar també en aquesta part de sostenibilitat que de per si estem fent, però des de sempre, perquè som pues, productes locals, tots els nostres proveïdors venen realment d'un radi de 30 quilòmetres, molt centrada en la persona, en els humans, en fi... És veritat que el que dius de tindre no un segell o algo, però que puga comunicar o que puga realment sí, certificar d'alguna forma la realitat, no? Front a gent que està pues, això, fent-se quasi estàndard de la sostenibilitat quan realment bueno, són més efectes de màrqueting. Independentment d'això, jo crec que el que diem abans, comunicar i fer de pedagogia, independentment de que n'hi ha que puguin haure certificats o no, de continuar en la part artesanal, feta a mà, sostenible i que siga part molt important de la comunicació de la marca, de cada marca artesana, que siguem nosaltres mateixa els que no parem no, d'expressar aquests tipus de valors. I després una cosa que m'he deixat és que també que el mercat ho entengui. Perquè nosaltres sí. També bueno, hem fet càpsules, com deies tu, amb altres dissenyadors, amb altres... Doncs, amb altres i també quan hem volgut fer una càpsula que sigui encara més, després és un altre preu i després fa falta que el mercat ho entengui allò. Perquè a vegades no ho entén. Sí. Tal qual. Doncs lligat una mica això... Se'm sent? Sí? Lligat una mica això... Què és el que us sembla que demana aquest nou consumidor? No? Parlaves, Rafel, que és important que el consumidor ho entengui perquè, evidentment, ha de poder entendre el producte per poder pagar aquell preu que s'està proposant i això és imprescindible. Però, en general, com penseu que és aquest nou consumidor? Hem parlat de la sostenibilitat, no sé si també en aquest sentit, pel fet de l'autoria no? i de la peça única, diguem-ne, de l'artesania, aquí hi ha una exclusivitat que també les vostres marques doncs esteu proposant al consumidor. Com penseu que és aquest, què demana aquest nou consumidor? Crec que abans ho hem dit i sobretot l'Helena ho estava dient, sí, els dos ho deien, estem parlant de comunicació, bàsicament hem d'explicar molt més en el mercat, no? Perquè segur que us ha passat a tots més d'una vegada que quan algú dels vostres clients o un proveedor o una visita ve al vostre atelier o ve al vostre taller i veu el que esteu fent, es queden parats, no? I es queden com molt sorpresos de dir, ah, ostres, ara entenc una mica més, no? O mare meva, si encara hauria de ser més car el que esteu fent, no? És a dir, et diuen, però sí que hi ha molta feina. I dius, sí, hi ha molta feina a darrere el que hi ha, no? Però és cert que potser, i potser també és molt d'empreses familiars, no? Que tu n'has heredat una, no? I que normalment aquestes coses no se solien explicar, no? O te les quedaves més per tu, no? Exacte. Ara estem en un món on la transparència és un must i tens d'explicar i realment explicar-ho tal i com és, no? Obrir les portes de casa i veniu a veure-ho i veureu realment com estem fent les coses, no? Que no hi ha res que
sigui per fer bonic. Nosaltres sí que tenim una certificació que dins del món de la joieria, que som un sector molt petit, però hi ha el Responsible Jewelry Council, que és una organització que vetlla per les bones pràctiques dins del món de la joieria, des de les mines fins al retail, és a dir, passant per tots els processos, i és una empresa que amb la qual ens hem d'anar, ens ha d'anar auditant cada 2 anys per poder formar part de la mateixa, no? Però un altre cop, aquest és un petit segell que tenim, entre altres, i que l'expliques, però potser no s'entén prou tampoc, no? És a dir, avui en dia també hi ha molt de m'agrada, estic disposat a pagar això, m'ho emporto. Bueno, sí, el desig. Sí, sí, eh? És el desig, el moment, a vegades, vull dir, home, segurament amb un cotxe com els vostres, segurament la compra no és tan impulsiva, no? Segurament s'ha de pensar. Però sí que és cert que s'ha d'explicar molt més, hem de comunicar molt més. Jo crec que també el que busca, sobretot també el consumidor, són objectes que li enamoren. Sí, això de base, ja tens, té que ser artesà, per supost, i estem tots així, però jo crec que el que és important, sobretot, és que tu veges una peça, veges un cotxe, veges una joia, unes espardenyes, una peça de porcelana, i digues, és que això ho vull, estic enamorada. No estem parlant tampoc dins del món de l'artesania, avui en dia, com podem fer-la així en Europa, d'objectes de necessitat. No estem parlant d'això, l'artesania com a objecte de necessitat ja ha passat, per això pues, busques productes més industrials a preus més baixos, però estem parlant pues, d'una emoció, no? d'un sentiment de pues, això, estem parlant de plaer. De plaer, i els objectes que tu vols adquirir tenen que tindre esta connexió emocional, que te parlen, i primer des de la part creativa, que siga un objecte que siga pues, això, que siga bello, no? la bellesa, sobretot molt important, i després clar, que puga transmetre estos valors pues, d'artesania que saps que damunt rere d'este producte n'hi ha unes mans, n'hi ha una marca o n'hi ha un artesà que està treballant i que ha estat pensant aquest objecte, té una pensada que vol transmetre pues això, una emoció, te vol contar una història, t'està parlant d'un procés de fabricació, t'està parlant d'un país, t'està parlant d'una regió, t'estan parlant d'un poble, d'un taller, d'algo. Aquestes històries és també el que jo crec que és el principal, el principal valor que té que passar. Molt bé. Justament la setmana passada vam celebrar el 3er Congrés Professional d'Artesania i vam abordar la relació entre l'artesania i el luxe, o el món del luxe o de l'alta gamma. Penseu que l'artesania podria ser o és aquest nou luxe? Ja ho és. Em dieu tots que sí? Sí, ja ho és, ja ho és, ja ho és. A vegades amb luxe també parlem d'exclusivitat, no? I les peces artesanes doncs, és una mica el que tenen també, no? Estem parlant de materials de molt de valor, que tenen que manipular en un carinyo, que necessiten un temps, i pues, tant des del valor intrínsec del material al temps que està passant una persona, pues, fa que el preu siga alt, i la gent està, bueno, també n'hi ha un mercat gran també per això. Jo crec que té molta raó. L'artesania i el luxe van relacionats. Això fa el producte únic, no? Ho fa un artesà, ho fa una persona, ho fa amb les seves mans, ho fa un sol cop, i al final això, aquest producte el fa únic. I a més, tot això és un valor que, el que deies tu, no, Agnès, ara és un valor que a dia d'avui reconeixen molt i que agraeixen, el fet d'aquesta gana, no? de ser únic, de ser exclusiu, de que ningú més ho tingui. Al final el luxe és molt això, el teu estatus, el com tu et senteixes. Sí que és veritat que pot sonar una mica fred, però el consumidor del luxe és una cosa que pensa i que realment ho vol, que per exemple el meu veí no tingui aquest mateix producte que tu. Llavors, aquesta artesania que faci aquest producte únic és una cosa que va molt relacionada amb el luxe. Totalment.
Molt bé, encarem ja la recta final d'aquesta taula rodona. Parlem una mica d'aquest prestigi internacional, en aquest cas de l'artesania catalana. Penseu que és prou reconegut aquest prestigi? Creieu que en aquest cas des de les institucions caldria, no?, que ho impulséssim més? Ens podeu posar deures, evidentment, que per això estem aquí. Una mica com penseu que ens veuen des de fora? Jo crec que hi ha molt a fer. Sí. No? Crec que sí, perquè jo no tinc la sensació de que precisament l'artesania catalana tingui una notorietat més enllà de potser la que pot haver-hi darrere d'algunes marques internacionals, no? Bueno, Castanyer, evidentment, trobes Castanyer a París i tu perquè saps, i a més, doncs, sempre s'ha explicat molt, no?, de que està fet a mà, que està fet amb materials naturals, i potser allà ho veus, no?, i potser pensen que allò és part de l'artesania catalana, evidentment, no? però ja, jo crec que hi ha feina, eh? Sí. Bueno, des de la meva opinió, perquè sempre és opinió, no tinc jo la veritat absoluta, no, però clar. Sí que és veritat que nosaltres, que estem en el sector de l'hiperluxe a tot arreu del món, sí que és veritat el que diu la Rosa, ja a fer, però crec que ho podem aconseguir. Barcelona també és una ciutat que, per exemple, en la moda és molt important. També és un sector que crec que podem millorar una mica, però crec que estem en bon camí. I res, comparar-nos sempre amb els nostres veïns, no?, els francesos, que fan molt bona feina, ja ho sabem, tot això, però sí, el luxe aquí a Barcelona, Catalunya, Espanya, en general, sí que és veritat que hauríem de treballar una miqueta més. Molt bé. En aquest sentit, explicar-vos també que fa 3 mesos que, en aquest cas, des del Consorci vam entrar a formar part de la Junta Directiva del World Craft Council Europe, per tant, un d'aquests passos, no?, després d'anys de feina, i que, de fet, en els propers mesos farem, diguem-ne, la col·lecció, en aquest cas, la Visions of Catalonia, que relaciona el disseny amb l'artesania, doncs procedirem, diguem-ne, a fer una itinerància a nivell internacional. Començarem el mes que ve a la Design Week de Dubai. Per tant, de fet, això ho fem perquè som conscients que encara tenim molta feina a fer, però també volíem saber una mica la vostra opinió. Doncs, si us sembla, per acabar, sí que m'agradaria que cadascun de vosaltres, penseu que aquí davant tenim per un cantó aquelles empreses del sector artesà i de l'altre les empreses innovadores que volen incorporar, no?, aquest valor afegit de l'artesania. Què els hi diríeu a cadascun d'ells, no? Com animaríeu els artesans i les artesanes a buscar partners en l'àmbit empresarial, i què els diríeu a les empreses perquè, en aquest cas, doncs, sortint d'aquí convençuts que han de trobar o han de buscar, no?, han de començar buscant aquests artesans. Això és una miqueta allò del minut final, eh? El minut final. Vinga, va, tu va. Començo jo, vale. Començo. Res, jo sé que nosaltres tothom sabem que a Barcelona, aquí a Catalunya, Espanya, tenim molt bones mans, som mestres artesans de veritat, ho hem demostrat amb molts cops. Sí que és veritat que, encara que hi ha coses a fer, crec que tenim molt de potencial, i res, nosaltres des d'Hispano-Suïssa estem, bueno, us rebem amb els braços oberts, artesans, amb experiència, sense experiència. Al final el que vosaltres aporteu a la nostra empresa és valor únic, perquè nosaltres, bueno, som tots persones úniques, i crec que podem fer projectes bons, i confiem amb les persones, i confiem amb l'artesania aquí a Barcelona. Bueno, al final és una mica com quan et pares a pensar que potser diries a vegades amb els emprenedors, no? Crec que és important aquí que hi hagi una idea, i que aquesta idea, es pensi com es pot desenvolupar, no? I segurament avui en dia tant hi ha una part artesana com una part tecnològica al darrere, perquè és possible que la part artesana vingui ben bé del producte i la tecnològica, pues, sigui un canal, o hi hagi, pues, alguna
component que el faci tecnològic. No? Crec que s'ha de pensar bé i pensar amb la ment oberta de quines maneres poden haver-hi col·laboracions, perquè segur que n'hi ha i segur que moltes. No? Així que, bé, des de la meva humil opinió és obrir aquesta ment i pensar que al final tot ha de ser un win-win, no? Tot ha de ser un guanyar-guanyar. I segur que surten grans idees i grans iniciatives avui aquí. Jo diria, bueno, els que comencen aquests, doncs, no sé, doncs que tinguin il·lusió, que s'ho creguin, perquè aquí anem com una mica arrastrats, no? Tenim complexe dels italians i tal, i sobretot i que tinguin passió per el que fan. Jo diria de la part dels artesans que no tinguin por, que no n'hi ha que tindre por i que s'obriguen, que vagin, que busquen, que investiguen, que se mostren i que tinguen que no tinguin por i que tinguin orgull del que fan. I a les empreses, curiositat, que s'obriguen la ment i busquen i estiguen oberts a veure el que passa, perquè segur, estic convençuda que n'hi ha sinergies que es creen i que són positives per a ambos mons. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. I us sembla, com que ens queden 5 minutets, podríem fer alguna pregunta del públic? Potser algú de vosaltres s'ha quedat amb algun dubte, vol fer alguna pregunta directa a alguna de les persones de la taula. Mira, ja tenim una pregunta. No sé si podem passar-li un micro o li passo el meu. Sí? Si hi ha algú més, farem un torn tancat, perquè només tenim 5 minuts. Si algú més vol fer alguna pregunta, que aixequi ara la mà. Sí, allà n'hi ha una altra. Doncs farem 3. M'ha semblat 3, sí? Val, doncs farem aquestes 3 preguntes i que responguin les persones de la taula i llavors ja anirem a esmorzar. Hola, em dic Martí. Volia preguntar-li... Disculpa, Martí, et pots presentar també per saber si ets un artesà o vens d'una empresa? Sí, em dic Martí Baltà i bueno, sóc artesà de la ceràmica. Tinc una marca que es diu Barcelona 3D Ceràmics. I volia preguntar-li a la Nieves sobre el tema de la joieria dins de Lladró, com l'afronten i quins són els reptes que es troben normalment en la joieria o bisuteria, alta bisuteria. Sí, en Lladró començarem a fer joieria, pues, bueno, se va començar ja fa temps, però en els últims 5 anys una forma de modernitzar també la marca i dur-la a nous clients va ser introduir-nos en la joieria. Integrarem dissenyadors en intern per a començar a fer algunes col·leccions. El procés és el mateix que fem en totes les peces. I me preguntaves els reptes. Els reptes és un repte molt gran perquè ja en la part de la marca per a posicionar-la en aquest nou mercat més contemporani. Ja el que són les peces, inclús de decoratives, és prou difícil introduir-nos en un nou mercat, no? Com és el de joieria, que és totalment diferent, pues és per a nosaltres molt difícil. Molt difícil perquè són canals de distribució totalment diferents, on nosaltres estem oferint un producte que no és tampoc joieria, perquè estem utilitzant plata banyada i porcelana, estem dins del món de la bisuteria o de la joieria més creativa, però sí, però que no és la joieria dins del pues, or, pedres precioses i tal, i en un catàleg molt xicotet, perquè és dins del que és la marca, pues, és un... Pues és una part d'experimentació, d'innovació, però ja hem tingut problemes. Les majors dificultats és l'hora de la distribució. Aleshores, distribuïm pressupost. La sort que tenim és tindre les nostres tendes, tenim punts de Lladró, pues, tant en Japó, en Índia, en Estats Units i així en Espanya. Però la gent, pues, clar, no coneix encara aquesta part. Aleshores, pues, venem un poquet. Online se ven millor perquè són peces a lo millor, pues, més d'un preu més d'entrada de gamma. I per a nosaltres és també pues, entrar en un xicotet mercat on la gent comença
a apreciar la porcelana i comença a introduir-se la marca també a través de la joieria per a després anar a peces més grans. Molt bé. Hi havia una altra pregunta, però dues preguntes més. Hola, hola. Hola, sóc Maria de l'empresa Nani Marquina i m'agradaria llançar una reflexió. Nosaltres, els nostres productes són 100% artesanals, però en aquest cas no són de proximitat. Els nostres productes es fabriquen a Àsia, a Índia i a Pakistan i m'agradaria entendre per què a vegades la proximitat s'entén com una limitació, és a dir, per què l'artesania sempre es vincula a la proximitat i no s'entén l'artesania com una artesania global. A vegades el fet de que no siguin de proximitat sembla que sigui un factor limitador quan nosaltres l'entenem totalment global, l'artesania. Estem fabricant a Orient perquè el nostre producte tradicionalment ve d'aquests països. Aleshores, a vegades jo crec que hi ha una limitació, un factor limitador, que és vincular artesania a proximitat. Com ho veieu? Jo crec que, per el meu cas, és artesania. Simplement n'hi ha que comunicar d'on veig artesania. Artesania, n'hi ha una artesania fantàstica en molts països. En Japó són fantàstics, en Índia o Pakistan o en Àfrica. No és una cosa que, de proximitat. Jo crec que en el cas nostre és perquè són de proximitat. I n'hi ha molta gent que no considera, que encara no se creu que si puguen continuar fent productes artesans en Espanya. És més per això, perquè jo crec que tot el món són conscients de que artesania superbona en països, en altres països n'hi ha, i el que crec que n'hi ha que defendre és l'artesania i estar superorgullós d'on ve, vinga d'on vinga, jo, però simplement comunicar-la. No, sí, no crec que jo, per el meu cas, no és algo que totalment jo infravalore, que siga no artesania en un altre lloc. Simplement l'artesania és fantàstica. Revalorem, però sí que a vegades sempre sentim proximitat amb artesania i ens agradaria obrir una mica més les mires. En el vostre cas, crec que a més ho heu explicat sempre molt bé, és a dir, tu mateixa ho has dit, perquè el vostre producte tradicionalment ve d'aquests països, no? I sempre ho heu explicat i sempre heu fet a més una gran feina amb aquests països, no només en el sentit de treballar amb artesans locals, sinó també treballar amb les comunitats locals. Llavors, esteu fent una mena de proximitat des de lluny ja, no? Però jo crec que ho heu explicat sempre molt bé i no és veritat que al final la proximitat té a veure amb la huella de carbono i amb el tema de la sostenibilitat, però també ha de ser coherent amb el que tu estàs fent i amb el teu producte, no? I precisament crec que Nani Marquina, bueno, jo us conec de fa molts anys i el vostre storytelling és tan coherent i és tan lògic que ningú segur que posa en dubte que la proximitat no sigui, perquè esteu fent moltes coses amb les comunitats on treballeu també. Més, des del meu coneixement cap a la marca. Molt bé, i la tercera pregunta? Gràcies. Hi havia una tercera pregunta que no eres tu, però en tot cas era... Sí? David, ets tu de la pregunta. Gràcies. Bé, jo sóc el David Plases, treballo al Consorci de Comerç Artesania i Moda i volia aprofitar que tenim aquí aquest panel fantàstic d'empreses artesanes, perquè nosaltres quan treballem des del Consorci amb altres no, potes que ens ajuda a promocionar l'artesania, un és l'educació. L'educació és el futur, no? Sense educació no anirem enlloc. I quan parlem amb els companys d'educació, sí que ens expressa moltes vegades la seva preocupació de com poden aconseguir que aquesta formació dual que tenen els oficis artesans a les escoles d'arts i dissenys puguin implementar-se amb més facilitat dins de les empreses i que tenen moltes dificultats perquè els estudiants puguin realitzar pràctiques en bones condicions a empreses. Jo no sé vosaltres, ja sé que heu parlat, no? Com Tous té el seu projecte propi que s'ha fet una mica a la seva mida, entenc, i no sé si en altres empreses també, però què podríem fer des d'educació per facilitar a les empreses que rebeu aquests estudiants d'artesania que seran, bueno, els vostres col·laboradors del futur, no? Vale, sí, vale, d'acord. Nosaltres, per exemple,
posar un exemple, des d'Hispano Suïssa nosaltres tenim com un tipus de, bueno, llancem, com càpsules també, algun tipus de concurs, per exemple, perquè nosaltres som un com ho dic, un equip molt petitó. Llavors sí que és veritat que hi ha vegades que necessitem aquesta ajuda, no? Per exemple, el nostre director de disseny, en Francesc Arenas, dissenya tots els nostres cotxes per als clients. Llavors nosaltres ens llancem de concursos amb universitats, per exemple, treballem amb ESADE, treballem amb IESE, per exemple, i el que fan és un projecte a llarg plaç, per exemple, de 9 mesos, i després el presenten al nostre CEO i al president, i allà obren portes també a que puguin entrar, per exemple, en aquest departament tècnic o de disseny. Sí que és veritat que no és tan artesà, però sí que és extrapolable a altres departaments. Nosaltres sí que és veritat que ajudem aquests estudiants d'aquests màsters o d'aquestes universitats que tenen aquest ímpetu i aquesta vocació a que puguin entrar a formar part i aportar aquest gra de sorra, no?, a Hispano-Suïssa. Llavors, nosaltres és una cosa que estem obertes i que fem cada any. Llavors, si hi ha algú interessat o qualsevol cosa, en podem informar i podem llançar-ho. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a Rosa, Rafael, Nieves i Helena per acompanyar-nos aquest matí i, en tot cas, doncs, res, gràcies.